ja veieu que pròpiament és una tertúlia. Això vol dir que tothom podrà intervenir i parlar d'aquesta manera que hem dit a través de les preguntes i després al final amb les preguntes que vulgueu exposar directament. El doctor Josep Oton, que és doctor en Història de l'Església, professor també a la Facultat de Teologia de l'ISCRET, ha escrit diverses coses, és col·laborador habitual de mitjans de comunicació del Bisbat, té una novel·la, Laberintia, que ell mateix us en parlarà. Allà on va, doncs sabem que es posa molt bé la temàtica i que ho fa d'una manera molt amena, amable i que no serà gens difícil poder introduir després el diàleg. Ens alegrem molt de comptar amb vosaltres, ens augurem que us sentiu ben còmodes i naturalment agrair primer de tot al doctor Oton per la seva assistència un diumenge a la tarda i que a tothom us resulti de molt de profit i vulgueu intervenir. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, primer de tot agrair que m'hagin convidat a parlar d'aquest tema. És un tema difícil, perquè si comencéssim a fer la pregunta què és la New Age, potser no ens posaríem d'acord en definir-lo. I a mi personalment aquest terme, aquest nom, no m'agrada. Després ja explicaré quin és el terme que jo proposo, que és el terme que m'agrada més i tal. El terme aquest New Age, a més ja sona en anglès, s'ha fet expressament, és un terme que ve dels Estats Units i si de cas el situaré una miqueta mentalment i de seguida entendran què és en el seu origen a què es referia aquest terme. Als anys 60, als Estats Units va viure com una mena de revolució social dels joves i, bueno, famós perquè es va desenvolupar les músiques més modernes, l'amor lliure i una sèrie d'elements i un dels fets que va ser curiós va ser que la societat americana, molta gent jove, va haver-hi com tot un moviment dels joves nord-americans, que aquí diríem com que es van allunyar de la religió oficial, però en comptes d'allunyar-se plenament de la religió oficial, de cop i volta van començar a admetre o a agafar elements d'altres religions, concretament de les religions orientals, del budisme i de l'hinduisme. La imatge típica és els Beatles, els Beatles que tenien el seu propi guru, Maharaji, em sembla que era, i d'aquell moment que molt del moviment hippie anava a la Índia i hi havia aquest flux entre Estats Units i sobretot la Índia, el budisme de la Índia i l'hinduisme. Va ser l'entrada de tot el que va ser el ioga aquí, l'entrada, per exemple, de la meditació, l'entrada de coses molt sospitoses, com un autor que es diu Osho, que a mi em crida molt l'atenció perquè jo quan vaig a l'FNAC i busco els meus llibres en trobo un exemplar allà amagat, perquè Oton, no? Però l'anterior és Osho, que és absolutament perillós. Però en canvi en té, no sé, 15. I va haver aquest moviment com una revolució de mentalitats i aquesta revolució de mentalitats també va comportar una revolució religiosa, una nova manera d'entendre la religió. Aleshores, una periodista va escriure un llibre per descriure tot això que es deia La conspiració d'Aquari i li va posar el nom de Nova Era, New Age. Per què conspiració d'Aquari? Perquè segons l'astrologia, diguéssim, podríem dir, això hi ha escoles d'astrologia molt diverses i tal, que la història es pot anar dividint en períodes de 2.000 anys. El cristianisme correspondria a un període de peixos, de Piscis, i ara entraríem un altre, que seria Aquari. Anteriorment hi havia hagut un de Tauro, és l'època de les curses de braus, del mite del Minotaure, de tot això del món del Mediterrani, que cada època havia tingut un animal astrològic i tal. Llavors va identificar tot aquest moviment dintre d'això que va dir Nova Era, New Age, i que va arribar a Europa. I aquí molt sovint es continua amb el mateix nom, New Age o Nova Era.
Què ha passat? És veritat que s'ha produït una nova era? Aquesta és una pregunta, no és tan fàcil de dir sí o no. La nova era és completament anticristiana? Són preguntes molt difícils. I sobretot aquesta pregunta, que se'n fa a mi, suposo, és un signe de modernitat? Per què és una pregunta difícil? Primer, des del punt de vista doctrinal, i no soc teòleg, i si que els teòlegs em corregeixin, no soc teòleg, des del punt de vista doctrinal no hi ha res de nou. És a dir, en el fons, aquestes doctrines de fons tenen unes arrels de doctrines que aquí ja existien des de fa molt de temps, des del gnosticisme, el panteisme o les religions d'Orient. Per tant, no hi ha una nova aportació teològica, una nova concepció de Déu. Són concepcions, diguéssim, que ja ens venen de l'antiguitat, moltes coses és de religions precristianes, i per tant, en aquest sentit no hi ha novetat. El que sí que hi ha és aquesta sensació de que ets més modern si fas això. Jo sempre quan parlo d'aquestes coses dic que si tu dius que reses el rosari ets antic. I si fas jaculatòries també. Però si en comptes de jaculatòries són mantres, és més modern. I si en comptes del rosari catòlic, de la Mare de Déu, fa servir el rosari hindú, sembla que siguis més modern. Si quan a la consagració toques una campaneta sembla que siguis una miqueta... En canvi, si hi ha una reunió o tal, toquen aquí una cosa que no sé com es diu en català en casa, és cròtalos, que són unes campanetes, no? És a dir, estem fent coses que ja fèiem, però si donem un altre nom, fem d'una altra manera i sembla una cosa nova. En aquest sentit, jo diria, no hi ha modernitat. No és modern, és a dir, és recuperar coses antigues, perquè a vegades també ara hi ha una moda d'aquesta de joves que els agrada tot allò que és antic, que és de l'edat mitjana, que van vestir com diuen gòtics, però no és nou, és recuperar una cosa antiga. D'altra banda, jo crec que sí que hi ha una cosa de modernitat, és a dir, en el sentit que estem davant d'una nova etapa en el panorama religiós, i això és el que jo explicaré, això és el que jo defensaré. Jo no parlaré tant des del punt de vista teològic, sinó des del punt de vista de les ciències socials, de la sociologia. Intentaré defensar una idea que jo crec que sostinc, és que hi ha un canvi en aquests moments en la situació religiosa. La situació que estem vivint ara, el 2016, no és la mateixa de fa 30 anys, no és la mateixa dels anys 80. És molt diferent. L'actitud que hi ha en general a la societat sobre la religió és diferent i per què es produeix i què podem fer com a cristians davant d'aquests fenòmens. Això és el que jo intentaré explicar. Jo soc professor d'institut, soc catedràtic d'institut de secundària i soc molt didàctic. Per tant, jo no sé si des d'allà al final es veu bé els esquemes, n'hi haurà molts esquemes d'aquests, que els deixo que funcionin sols per no estar jo apretant constantment tant. Aquest és el món que jo em vaig trobar quan vaig entrar a la universitat, als anys 80. Jo vaig estudiar a la Universitat d'Història. Recordo en aquell moment un professor d'Història ens va dir una cosa molt maca, va dir, l'única escola científica d'història és la marxista. Avui ningú diria això. Absolutament ningú. Ningú. Aquesta afirmació de l'any 80, ningú. En aquell moment vivíem això. D'alguna manera que jo soc fill del concili, en el sentit que vaig néixer l'any 63, i als anys 80 jo era d'església, de parròquia, dels maristes, alumne dels maristes, i semblava que la religió, l'espiritualitat tendia a anar desapareixent. Jo em movia en grups de pregària i tal, però era una cosa absolutament minoritària. Per què? Perquè al llarg del segle XIX i del segle XX s'havien produït una sèrie de fenòmens que semblaven erosionar la religió. Sobretot la ciència. Sobretot la ciència. I quan dic la religió és sobretot la cristiana i sobretot la catòlica. També algunes formes de religions protestants, de cristianisme protestant al centre d'Europa. Què semblava? Que algunes afirmacions que venien de la nostra tradició es basaven
amb una cosmologia, una manera d'entendre del món molt antiga, d'Aristòtil. I els descobriments científics van posar en dubte moltes coses que pensàvem que, com ho deia la Bíblia, era veritat. I tothom sap el tema de Darwin, l'evolució, però hi ha molts temes d'aquests que, amb els descobriments científics, sobretot del segle XIX, van semblar que feien trontollar les veritats de la fe. Evidentment, el que hi havia aquí era un canvi de paradigma científic, de canvi de paradigma de mentalitat, de paradigma cultural. Que l'Església anava endarrerida, és possible, però és que ho anava tothom. Alerta. És a dir, a vegades acusem a l'Església de coses que és un normal. El meu avi, quan jo li deia que a l'escola em deien que la Terra era rodona, no s'ho creia. I estic parlant jo dels anys 60-70. No havia tingut formació i tal. És a dir, que hi ha coses que acusem a l'Església que estan a la mentalitat de la gent. I l'Església, com tots nosaltres, triga un temps a anar-se adaptant, primer perquè nosaltres estem acostumats a que tot un nou entra com si fos bo, i no tot un nou és bo, i fa falta un temps de discerniment. Aleshores la ciència va tenir els seus conflictes i finalment semblava com que moltes coses que semblaven claríssimes, com el diluvi universal, que Déu parlava a través d'un diluvi, doncs potser no va ser exactament com ho diu els textos, potser està agafat d'altres tradicions. I així molts elements. La filosofia també va entrar en certa crisi i sobretot es va desenvolupar l'estat modern. Clar, al segle XIX, jo soc de la pública, jo soc professor de la pública, però al segle XIX quines escoles hi havia? Les de l'Església. I per què l'Església tenia escoles? Perquè hi havia una necessitat social. I la societat no donava resposta a això. I les escoles eren de l'Església, les biblioteques, les universitats, els hospitals, les residències d'avis, els orfelinats. L'Església va fer una gran tasca d'estar present a la vida social. Què va passar del segle XIX cap al segle XX? Que es va anar com a l'estat modern, en diverses formes, ha anat fent escoles públiques, hospitals públics, etc. I semblava que tot això que feia l'Església no tenia raó de ser. Tota aquesta conjunció d'elements va portar a una mentalitat més cientifista, racional, en què tot el que era religiós semblava que no quadrava amb el pensament científic, i un filòsof, un sociòleg concretament, d'origen protestant, tot s'ha de dir, va parlar amb un terme, diu, estem en l'època del desencantament del món. Aquest sociòleg es deia Max Weber, defensava la seva gran tesi, és que el capitalisme neix de la doctrina calvinista, però una de les coses que ell defensa és el desencantament. La paraula encantament tindria a veure com màgic, no? És com a dir, fins ara hem viscut un món antic, medieval, obscur, que tot és a base d'encanteris, d'aquí ve el nom d'encantament, però ara la ciència moderna, la il·lustració, tot això ho està eliminant. I a l'eliminar-ho, el món queda desencantat, és a dir, un món on tot ha de tenir explicació científica. Jo recordo, quan era adolescent, que llegia aquells llibres d'Enid Blyton, de Los Cinco. Recordaran, Los Cinco sempre passava el mateix. N'hi havia un fantasma. I un fantasma em feia molta por i al final tenia una explicació científica. No era un fantasma, era un vent que es bufava, no? I l'altre era Alfred Hitchcock i los tres investigadores. Qualsevol cosa que era com paranormal tenia explicació científica. Aquest és el paradigma, diguéssim, de la meva joventut, dels anys 80 a la universitat. I això estava present a la literatura juvenil, estava present en el món universitari, estava a nivell polític, és a dir, semblava, tot feia pensar que la religió anava a desaparèixer. Jo recordo que ho patien, em senta angoixa, de dir, ostres, què ens passarà? Perquè, clar, sembla que per molt que intentem demostrar que la fe és raonable, i que els textos bíblics no ens estan parlant si n'hi havia diluvis o no, sinó ens estan parlant de Déu, semblava que això tenia els dies comptats. Aquesta crec jo que no és la situació d'avui. La situació d'avui és ben diferent.
Per què? Per molts motius. Un, perquè els primers que anunciaven la fi del cristianisme van durar molt poc. L'any 89, la caiguda del mur de Berlín, va canviar una de les grans ideologies que semblava anava a substituir el cristianisme. Que fins i tot plantejava una salvació en aquest món i semblava que tots els grans intel·lectuals hi creien i inspirava a molts dels pensadors i als anys 70 i 80 i tal. De cop i volta això va desaparèixer i per tant moltes d'aquestes ideologies que semblaven substituir el cristianisme molt racionals van morir. Van morir o van perdre aquella força que tenien o es van haver de reconvertir. D'altra banda, sí, l'Església ha estat molt criticada. Jo recordo quan era jove que es deia això, perquè l'Església no ven totes les riqueses que té, era el cas típic, era una crítica contra la institució de l'Església, però després què ens ha passat? Avui, quina institució queda dempeus? Quina institució avui s'aguanta i genera confiança als sindicats, als partits polítics, als bancs, la monarquia? De manera que va començar a patir aquesta erosió a l'Església, però al final ens han quedat una miqueta totes les institucions. Jo haig de defensar una institució que és la meva. Jo soc professor. Més desacreditat que els professors, que ens venen els pares a dir com hem de fer les classes. És així. Llavors, sembla que estem en un procés de desinstitucionalització general. Després, aquest racionalisme que semblava meravellós i que ens anava a resoldre tot, doncs sembla que no ens resol tantes coses i comencen a parlar de la intel·ligència emocional, de les altres intel·ligències, de que no només hem de ser racionals. Hem canviat de que la religió no és bona perquè no es sotmet a la raó, a dir no, és que la raó tampoc és tan meravellosa. La raó no ens suporta tot i una de les proves és que en aquest progrés de la raó, de la ciència, ens està portant a destruir el món. Està portant una crisi ecològica i ens està portant a una autèntica catàstrofe. I després un altre fet, la convivència multicultural. Jo estic en un institut públic, poso la mà al foc que tinc més alumnes que van a la mezquita que a la parròquia catòlica. Però només això, tinc més alumnes que van a l'església evangèlica que a la parròquia. Per què? Perquè molts d'aquests nens sud-americans, quan arriben aquí, estan a les esglésies evangèliques. Després s'integren i es tornen ateus com els altres. Però en principi, en general, molts estan a l'església. Tinc més alumnes que van a parròquies ortodoxes, els romanesos i els ucraïnesos, que a parròquies. I de cop i volta, i això d'una banda, i d'altra banda, ara podem viatjar, o per internet o en vols. I què descobrim quan viatgem? Que ens pensàvem que nosaltres érem els capdavanters en el procés de secularització i el que estem descobrint és que ens estem quedant sols. Que els raros som nosaltres. La resta del món són creients. Fins i tot aquells països que antigament eren comunistes torna a reavifar la religió. I si anem a Àfrica, i si anem a la Índia. De manera que descobrim que això que és tan nostre, tan característic, que és la secularització, el no creure, l'agnosticisme i tal, és una anomalia. Una companya meva de la feina va enviar els seus fills a estudiar als Estats Units i van ser acollits per una família i el primer que van fer els nens ja adolescents joves, van trucar a la seva mare i van dir mama, que aquí fan una cosa molt rara. Diu, quan van a dinar o a sopar, s'agafen de les mans i fan una pregària i m'ha tocat fer-la a mi. La senyora, la mare, era d'església, era de missa, els fills no, envia els fills a Amèrica i resulta que allà, que són tan moderns i tan avançats, resulta que va néixer en la taula. I això passa en contacte amb moltes cultures. De manera que ens adonem que el que ens passa a nosaltres, que és aquest procés que hem vist abans del desencantament del món, és com una cosa una mica estranya. En
a nivell global, és una cosa que ens passa. Amèrica Llatina és molt diferent, ja veurem què passa entre uns anys, però de moment és molt diferent del que ens passa aquí al món occidental, a Europa occidental i a llocs com Catalunya. I després, que la ciència també ha evolucionat molt. Jo no soc de la branca científica, però tinc familiars científics, i la sensació que tinc és que avui sabem molt més. I com sabem molt més, ens adonem que sabem poc. És a dir, fa uns anys sembla que sabíem molt, i tothom sabia com era l'estructura de l'àtom, l'origen de l'univers, però avui en dia sabem tantes coses, jo no, però els nostres científics saben tantes coses que ens adonem que sabem molt poc. Jo crec que hi ha una ciència una mica més humil, en el sentit que no sabem i que, per tant, hem de callar més i no pensar que ho sabem tot. Respecte a això de la ciència, hi ha una cosa que és molt curiosa, és que jo tinc alumnes, diguéssim, els meus alumnes són de la diapositiva anterior. Una cosa que els sorprèn és que els grans científics tots eren creients. Fins al segle XIX no comencen a haver-hi algun científic que no hi creu. Però Newton té més escrits religiosos que científics. I aquesta idea que tenim nosaltres potser els que estem aquí no, però que es té al carrer, que la religió i ciència van en contra, és una cosa que no és veritat. Jo me'n recordo un dia, dono també filosofia primer de batxillerat, i n'hi havia dos textos, d'una editorial, jo considero que bona, però és una pregunta absurda. El text del Gènesis i un text del Stephen Hawking, sobre el Big Bang. I una pregunta, què et sembla més científic? No comparis un text de fa 3.000 anys amb un text d'ara. I aleshores hi vaig fer una pregunta als meus alumnes. Diu, i qui va fer la teoria del Big Bang? Diu, el Hawkins. Diu, no. Georges Lemaitre. El coneixeu? No. Era capellà. Era un capellà belga. Era astrònom. Era capellà i era astrònom. I és el primer que va formular la teoria del Big Bang. Vull dir que moltes coses que ens semblen que la ciència va en contra de la religió o la religió en contra de la ciència no és del tot veritat. Hi ha moments que hi ha conflictes, com també hi ha conflictes entre científics. Però no és veritat. En aquesta nova situació, el que s'està donant és un nou fenomen que jo no anomenaria New Age. D'acord? No jo, això ho anomenen altres autors més significats que jo i més com ho han estudiat millor. Si hem parlat del desencantament del món, estem en un moment de reencantament del món. És a dir, que torna aquesta lectura misteriosa del món, de la realitat. Que torna la religió, torna l'espiritualitat, torna la mística. Atenció, però aquí a casa nostra, a Europa occidental, no torna el cristianisme. Hi ha un retorn del lloc que és religiós, hi ha un retorn del sagrat, hi ha un retorn de l'espiritualitat, hi ha un nou interès per la mística, però això no vol dir un retorn generalitzat, puntualment sí, generalitat cap al cristianisme. No hi ha en aquests moments aquí a Europa això. I això li he donat jo més noms, el nom que jo li poso és espiritualitats postmodernes. Jo dic que això és un fenomen no modern, és postmodern. Quins són alguns d'aquests fenòmens? Un, per mi, és la nova era. És un fenomen. És un fenomen, per mi, molt concret, que és aquest retorn que es produeix als Estats Units, que ens influeix a nosaltres, que aquí a casa nostra vas per qualsevol carrer i trobes una botiga, com tiren el tarot, fan reiki, fan no sé quantes coses, és a dir, és una religió, no ben bé, però hi ha elements religiosos, és no sé què, hi ha una barreja d'hinduisme, de budisme, de coses cristianes. No sé si saben que la idea d'una nova era és una idea cristiana. A l'Antic Testament els jueus esperaven l'era messiànica. Per nosaltres l'era messiànica és Jesús. Per tant, nosaltres ja vivim aquesta nova era, per això tenim un Nou Testament, comencem a comptar un temps, però hi havia una idea medieval, per una referència a l'Apocalipsis, que parlava del mil·lenni,
De manera que molta gent, a l'any 1000, quan s'acostava l'any 1000, tenien por de que s'acabés el món. Doncs aquesta idea de l'any 1000 s'ha repetit a l'any 2000. I per tant aquesta idea de la nova era té alguna cosa a veure amb certs moviments cristians o d'origen cristià, tal. Hi havia un filòsof medieval, Joaquim de Fiore, que parlava de l'era del pare, que seria l'Antic Testament, l'era del fill, seria aquests 2000 anys, i l'era de l'esperit. Per tant, hi ha aquests elements que agafen, perquè la cultura americana és una cultura d'arrels cristianes, i agafen aquests elements i els vesteixen amb altres elements del budisme, de l'hinduisme, de la reencarnació, una cosa complexa. Però després hi ha un altre fenomen que també cal estudiar i tenir present, és el fonamentalisme i de sectes. Si us ensenyo aquesta fotografia, podem pensar, no sé, on deu ser. És Badalona. Això és Badalona. Badalona, i jo un temps vaig treballar al Paral·lel, a la delegació d'ensenyament del Paral·lel, i els divendres havia de creuar el poliesportiu de Ciutat, del Raval, i trobava això. La religió s'està morint? Em sembla que no. Em sembla que no. L'Arc de Triomf. Això és aquí. I perquè no diguem que només em fico en Barcelona, a Madrid. O això és una marca de productes esportius ja especialitzada en productes per fer ioga i fer aquestes... I això ho finançaven. Aquí no vaig trobar la foto de Barcelona. Aquesta és l'Amma de l'hinduisme, no? De que abraça la gent. Això és el Palau Sant Jordi, com va venir el Dalai Lama. I el Richard Gere. Aquesta també és curiosa, El Clot, que és una església evangèlica del Clot. Són africans, no són nord-americans, són africans, pentecostals, però clar, el pentecostalisme ve dels Estats Units, entra a Àfrica i ens arriba el Clot, i tenim el Clot. I això també és... Thich Nhat Hanh. Thich Nhat Hanh és un dels impulsors del mindfulness, aquesta tècnica que ve del budisme, que és la plena atenció, que és curiós perquè és una tècnica que és d'origen religiós i treballada des del punt de vista religiós, però que ara en aquests moments s'aplica a tot arreu, a l'educació, al món d'empreses, a tot arreu. Quan va venir Thich Nhat Hanh va fer una conferència a la Universitat de Barcelona. I no són quatre gats. Jo ara el que faria seria descriure breument quins són aquests fenòmens, què és el panorama, el mapa del que tenim, i després intentaria analitzar el rerefons sociològic que hi ha aquí darrere i tal, i després explicar com crec jo que des del cristianisme hauríem d'afrontar això, dialogar. Primer hi ha la nova era, que és aquesta part. A mi el terme nova era ja dic que no m'agrada, jo li vaig posant noms diferents perquè no m'agrada, perquè la nova era és el cristianisme. O sigui, de debò, qui ha inaugurat una nova era a la humanitat és Jesucrist. Per això tenim un Nou Testament, etc. I per tant, utilitzar aquest terme no m'agrada, però bueno, New Age, diguem així, New Age, clar, ja s'utilitza així com tipus pejoratiu, perquè està com molt barrejat a l'esoterisme, etc. Jo volia destacar algun element, perquè després l'aprofundiré. Un element essencial es presenta com una alternativa al cristianisme. És a dir, com que el cristianisme està caducat, ja estem en una nova era, diguéssim, s'ha acabat l'era del cristianisme, això no es diu, bueno, a vegades sí que es diu, s'ha acabat l'era del cristianisme, comença una altra. I aquesta què es basa? Doncs que diríem un sincretisme. Què vol dir un sincretisme? Doncs que agafem elements de diverses religions i a vegades contradictoris.
I a vegades el que agafem són elements d'altres religions assemblants als restaurants xinesos. Ja que estem aquí en un cafè, clar, si tu vas a un restaurant xinès, jo no he anat mai a Xina, però m'han dit, els que han anat a Xina, que han anat a un restaurant a Xina, que no és la mateixa menjar a un restaurant a Xina que un restaurant xinès aquí. Que els restaurants xinesos aquí fan una cosa adaptada al nostre gust. I això passa amb l'espiritualitat. Que el que nosaltres considerem aquí hinduisme no és hinduisme, és una versió feta aquí, adaptada a les nostres mentalitats. Per exemple, la concepció que es té, només cal fixar-se en les pel·lícules, de la reencarnació, no és la mateixa que es té a l'Índia. Aquí, aquí a Europa, quan es parla de la reencarnació intentant imitar l'hinduisme, no té res a veure amb com ells ho entenen. I per nosaltres és una cosa gairebé èpica, i fan teràpies i tal, però no té el sentit que té per ells, és una altra cosa. I així podríem seguir amb molts altres elements. Què és el que és molt important d'aquesta nova era o de New Age, o com es diu? Un és que es basa molt en l'individu. És a dir, no és una religió constituïda amb una doctrina, sinó això és el que jo he sentit. I alguna vegada, en unes sessions de diverses coses, hi ha una pregunta que es fa sempre, és com us heu sentit? Oi que vostè no ho pregunta després de la missa? Com us heu sentit? No, vull dir... És que se senten bé. Sí, és buscar sentir-se bé. Faig referència a una anècdota que vaig llegir l'altre dia i que em va cridar molt l'atenció i que la volia posar en un altre moment, però hi ha un senyor d'aquests que escriu sobre aquests temes, occidental, un espanyol, Ramiro Calle, i que ensenya tècniques de meditació i tal, i resulta que un dels seus alumnes és el Rodrigo Rato. I com ara Rodrigo Rato no està ben vist des del punt de vista ètic per tot el que ha passat, ha sortit a dir, clar, és que feia meditació amb nosaltres, però era com molt superficial, perquè només intentava sentir-se bé. Per haver canviat interiorment i èticament, hagués hagut de fer exercicis més avançats. Però jo crec que això defineix molt clarament això, és a dir, l'espiritualitat al servei de sentir-te bé, del benestar interior, de la pau, no de la conversió, que és el que tenien que fer aquest senyor i altres, que dius molt meditar i després molt viatge a Panamà. Clar, el cristianisme no és que ho fem bé, el cristianisme, però ho tenim molt clar això, que l'espiritualitat és per convertir-te. Que l'espiritualitat és per convertir-te i per fer un món millor i per transformar-te interiorment i per lluitar contra això. I jo no dic que el budisme, jo no dic l'hinduisme, però que estem vivint aquí d'aquestes religions, no els budistes, que són una religió mil·lenària i respectable, sinó que aquests productes que tenim aquí fan aquesta mena de cosa de sentir-te bé i de colors suaus, música suau. Un altre element que està influint actualment i que jo crec que forma part d'aquest reencantament del món, d'aquesta nova situació, d'aquest nou panorama religiós, són els fonamentalismes. Ho dic molt breument i molt ràpidament. Ara ens sonen pels atentats, però no només són els atentats, hi ha molt més. Pel fonamentalisme, una cosa és l'islam, l'islam que es pot viure a Egipte, i l'altra són corrents de l'islamisme que són branques, com aquí hem tingut, els puritans del segle XVII, el que serien els puritans musulmans del segle XVII, que és una cosa minoritària d'algun país, són els que les monarquies del Golf Pèrsic, amb molts de diners, financien els imams que parlen als musulmans que tenim aquí. Els musulmans que tenim aquí normalment venen de països que són molt pobres, tenen molt poca formació musulmana, molt poca, i la que reben és perquè envien imams finançats amb un islam molt radical, molt purità, molt radical, purità vull dir que van de purs, com els fariseus, i que ha generat una nova forma d'entendre l'islam que no és l'islam originari. I tenim una mena de gent aquí que estan configurant un islam que té poc a veure,
ni el defenso ni el critico, l'islam, però que té poc a veure amb l'islam originari. El mateix que ens passa amb els restaurants xinesos, d'acord? Llavors, una cosa és el que passa al Pakistan o a Afganistan o a Iran, que ho podríem discutir, i l'altra és el que ens passa aquí. I aquí, per exemple, el nombre de conversions de ciutadans europeus, catalans, a l'islam és enorme. Enorme. I després hi ha les sectes, que són quan aquests grups acaben sent perillosos, que acaben tancant a la gent en un grup reduït i perill. Però després hi ha altres elements. Jo penso que una primera tongada que va ser als anys 90, començaments del segle, era això, i ara jo penso que ens trobem en coses molt curioses. Per exemple, la religió ja no s'ha... això seria... ha sortit del temple i està a la societat profana, de manera que jo vaig al centre cívic del costat de casa i puc fer un curs de ioga. El ioga és una cosa plenament religiosa, vinculada a l'hinduisme. Que són bons els exercicis? Segurament sí, no ho sé. No soc professor d'educació física, això ho hauria de dir un especialista en educació física. És possible que siguin bons per fer estiraments, però és una cosa que està vinculada a la religió. I de cop i volta surt, es desencaixa, és una peça que surt d'aquella religió i que la utilitzem per una altra cosa. Ara, per exemple, el que deia jo abans del mindfulness, és un element que ens ve del budisme per pregar, per fer la pregària budista, i que s'està traient i s'està aplicant a l'ensenyament o s'aplica a l'empresa perquè la gent rendeixi més, per incrementar el rendiment. Veieu que estic explicant? O sigui, no és un retorn de la religió en si mateixa, sinó és un retorn d'elements religiosos, però desenganxats de la seva matriu. I que es barregen i es converteixen en elements per la teràpia, en elements per l'empresa, per l'educació o de lleure. Jo tinc molts companys que quan es jubilen s'apunten al centre cívic a fer... perquè així tenen ocupats els matins, i són tècniques d'aquella. I després, una presència de la religió en àmbits completament profans. Abans parlava de Enid Blyton, de Los Cinco, tal. Ara, Harry Potter és el contrari. Hi ha una presència del misteri o d'un misteriós o de l'enigma a tot arreu. Aquest Sant Jordi no, però moltes vegades quan veus quins són els llibres més venuts han de parlar de templers, de càtars, dels evangelis gnòstics, del Código da Vinci, és a dir, la religió interessa, torna a interessar. O, per no allargar-me, o per exemple, a mi una cosa que em sorprèn, fixin, quan es va produir els atemptats, tots els atemptats, però ara, per exemple, el de Bèlgica, l'últim de Bèlgica, és un atemptat fonamentalista. Quina ha estat la reacció de la gent? Anar a la plaça, no sé si era la plaça de la República, no me'n recordo, no, la República no, Bèlgica no, això era a París, a la plaça central de Brussel·les, i què feien? Posar espelmes, flors, escrits, és a dir, una reacció, entre cometes, religiosa. De quina religió? De cap. Però eren elements religiosos. És a dir, davant d'un atemptat que té origen religiós, hi ha una resposta religiosa. I a més que la gent no se n'adona. Però clar, per nosaltres que estem aquí en una espelma i que som de parròquia, diguéssim, clar, una espelma, per nosaltres el lloc de l'espelma és la parròquia, és l'església, és la capella. És a dir, que aquesta societat nostra, que teòricament havia abandonat la religió, que Déu havia mort, doncs potser Déu no ha mort una forma de religió, potser emergeixen els déus, hi ha un autor que diu ha mort Déu i reneixen els déus, en plural, les deïtats, el politeisme, etc. I després, fins i tot, un dels fenòmens per mi més interessants i més interpel·ladors és el sorgiment d'autors que es defineixen ateus, completament ateus, i defensen l'espiritualitat. Un d'ells és
un francès que ha tingut molt d'èxit, un llibre que es diu L'ànima de l'ateisme, és Comte Sponville, però n'hi ha més, que des del laïcisme francès, L'ànima de l'ateisme és un llibre fantàstic, perquè explica una experiència espiritual seva, que jo diria, és una experiència que nosaltres diem religiosa. Diu, doncs jo m'ha passat això, però no crec en Déu. Però defenso l'espiritualitat, defenso la vida interior, defenso que l'ésser humà està obert a l'infinit, etc. Però no, Déu no. Diu, ja m'agradaria creure en Déu. I de cop i volta comencen aquí a haver-hi fenòmens o personatges que es defineixen ateus però que defensen la religió. L'Antoni Puigverd, quan alguna vegada hi ha algun problema tal, l'Antoni Puigverd que es defensa ateu, o la mateixa Vilarrahola, que de tant en tant fa unes defenses, critica moltes coses, però de tant en tant fa unes defenses del catolicisme extraordinàries. Què vull dir? Això és New Age? No. Per això et dic que no m'agrada el terme New Age. Jo defenso això, un reencantament del món. És a dir, que a la societat del segle XXI, a la societat europea del segle XXI, la religió està en una situació diferent que la que teníem a finals del segle XX. Que a finals del segle XX hi havia les religions constituïdes i una tendència a que la religió vagi desapareixent de tot arreu. Poso 2 o 3 exemples, ara tenim eleccions, sabem qui guanyarà, que si el concordat, tot això, d'acord. Però quan van estar els indignats a la plaça Catalunya, jo vaig anar a veure-ho. N'hi havia el racó, n'hi havia racons, hi havia l'espai de meditació, l'espai de l'harmonia, hi havia gent meditant. És a dir, la religió té un nou paper diferent, potser no el que ens agradaria, però és una nova situació en aquest món. A mi això em costa dir-li New Age, perquè New Age sona com molt despectiu. I per tant jo davant de tot això estic com molt a l'expectativa. Dic, mirem-ho, amb prudència, i ja veurem. Per què dic que és postmodern? Perquè l'essència de postmodernitat és una cosa molt clara. És el trencar amb la tradició. Trencar amb la tradició. Venim d'una història en la qual l'important era mantenir-se en la tradició. A l'edat mitjana, si ets fill d'un sabater, eres sabater. Si ets fill d'un príncep, eres príncep. Si ets fill d'un pagès, eres pagès. I culturalment igual. Hi havia escoles de pensament i havies de continuar el que feia el mestre. El que diem postmodernitat és allò d'inventa't cada setmana. Canvia la imatge. Ara soc hipster, no em barba, ara no, em rapo. Canviat, anar canviant. Diuen que la imatge, estic mirant el màndol aquest, la imatge de la postmodernitat és el zapping. És el màndol de televisió que pots anar canviant de canals. Igual que canvies de canal, canvies de tot. Canvies de tot. I què ha passat? Que quan la religió és un entramat de doctrina, ritu, norma, institució, tota religió té aquests 4 elements, el que fa la postmodernitat és deslligar l'experiència de la institució, de la tradició. De manera que jo tinc la meva experiència, però que agafo un element del budisme, un element propi de no sé quin filòsof, i em construeixo jo mateix el meu credo. I això sí que és nou, això és modern. Modern no en el sentit positiu. Abans quan preguntava, la New Age és moderna? Moltes doctrines són molt antigues, no tenen res de nou, no hi ha invenció. El que és nou és aquesta capacitat que té l'individu, cosa típica de la modernitat, de triar en què vol creure. I del cristianisme crec que amb això, perquè jo conec molta gent que fan ioga i fan no sé què, però van a Montserrat. I quan tenen un problema encenen una espelma a la Mare de Déu de Montserrat. És a dir, jo com a individu no m'adhereixo a una església concreta, a una religió concreta, però tampoc la rebutjo. D'aquesta religió agafo això. I d'aquesta altra agafo aquesta idea. I combinen diverses tradicions religioses, de manera que el que passa és com una mena de desarticulació que es descomposa. Això és el que diuen de la cuina, de la deconstrucció.
que en realitat és un concepte filosòfic, no? I dius, això són, no sé, truita de patates amb patates chips, no? Les patates chips són per picar i la truita de patates fan... No, doncs fem truita de patates amb patates chips, no? Doncs és el mateix. Agafem elements diversos i els barregem i fem un còctel, fem una cosa nova. Això és nou, modern, si voleu, o postmodern. Però això és el que ens passa a tots, vull dir, això passa amb els alumnes que diuen per fer la carrera han de triar, han de construir el seu itinerari. Quan jo estudiava et tocava tal assignatura, la següent i la següent, ara no. Agafo això d'aquí, una miqueta d'aquella altra, tècniques de no sé què, literatura polonesa, i vas construint un itinerari. Doncs el mateix a la religió. I de la mateixa manera, diguéssim que hi ha com una mena de lliure circulació, estem a la Unió Europea, de capitals, persones, mercaderies, també hi ha lliure circulació de creences. I això és nou. Això és nou. No m'agrada dir New Age, però això és nou, és un fenomen nou. Això no havia passat. A l'època de l'Imperi Romà sí que hi havia certs sincretismes, certs cultes orientals, però aquesta facilitat que tenim ara d'anar a Orient, tornar, això no existia. I aquesta possibilitat que té l'individu, aquest ciutadà postmodern que tria quin canal de televisió vol veure, tria qui guanya Eurovisió. Jo quan era petit guanyava Eurovisió, sortia un tribunal o un jurat, ara no puc votar jo amb un SMS o amb un WhatsApp, ara puc a 8TV, a les televisions o als matins de TV3, puc dir que em sembla que tal polític hagi parlat amb tal altre, se'm demana opinió, és com si jo també, a mi també em demanen en què vull creure. I jo puc decidir què vull creure. I per creure en això tinc un supermercat enorme, que és el món, i puc triar. I faig aquest ritual que és dels indis sioux, aquest ritual que em ve dels japonesos, i vaig construint. I tot això, i aquesta expressió, vam fer un programa per la tele fa un parell d'anys que deia bricolatge emocional. La paraula original és bricolatge espiritual, perquè és bricolatge. Jo construeixo, i jo em faig els meus propis altars, amb una imatge del Buda, de la Mare de Guadalupe. Avanço perquè si no... Bueno, i què hem de fer com a cristians? Estic parlant d'una parròquia catòlica i per tant jo soc catòlic, i com em posiciono? Primer, jo penso que això són una sèrie de desafiaments. El primer és, hi ha un retorn claríssim de la màgia. I la màgia té dos sentits, dues coses que penso que són importants. Una, que és el retorn de la irracionalitat. I això s'està passant a la religió i està passant en molts elements. Hi ha un retorn d'allò que és irracional, que als anys 80 i 90 semblava com desterrat, i que retorna, diguéssim, per entendre'ns, la història podríem dir que hi ha períodes clàssics i períodes barrocs, períodes noucentistes, modernisme i noucentisme. Torna el modernisme, torna la passió, torna el sentiment, torna la irracionalitat i torna la màgia. De manera que de la conversa de la Camarga, per exemple, un dels temes que va sortir és que tiraven les cartes. Per tant, són gent d'alt nivell de decisió política que consulten a gent que tiren les cartes. És nou, això? No. No. En recordeu a l'Antic Testament com una de les crítiques dels profetes eren que els reis anaven a preguntar auguris als profetes de les altes divinitats. Una altra mercantilització de l'espiritualitat. Jo crec que el cristianisme, malgrat tots els seus defectes i tots els errors que s'han comès, sempre ha tingut clar, no sempre ho hem complert, però sempre hem tingut clar que Déu és gratuït. No sempre ho hem complert. I que la pobresa era una cosa important, i l'austeritat. Qualsevol curs d'una cosa d'aquestes val molt car. Molt car. Es mouen molts i molts i molts diners amb això. Molts diners. Hi ha un llibre que es diu Mis conversaciones con Dios, a mi em va cridar molt l'atenció, perquè després van fer la pel·lícula, que és un senyor, que és un captaire,
un rodamón sense sostre i cada cop i volta sembla que Déu li parla i ho escriu una nota i després ho publica i tal, que una de les coses grans que li passa és que a més com un signe de Déu, és que amb el que guanyava del llibre es va poder comprar un jet privat. Que nosaltres no ens imaginaríem ningú, cap mestre espiritual nostre, la Mare Teresa de Calcuta o ningú, comprant-se un jet privat amb els diners que guanya amb un llibre de pregàries. El desarrelament. Hi ha una tendència de que sembla que el que és nostre no ens agradi. I hem d'anar a buscar coses de lluny. De quan més lluny, millor. I el que provoca és, en el fons, una pèrdua de les pròpies arrels. Reivindiquem molt la identitat del nostre país, per exemple, però en canvi hi ha elements que dius, bueno, però si això forma part de la identitat del nostre país, això no. I hi ha aquest procés. Jo vaig fer la tesi sobre Simone Weil, una filòsofa, i que era anarquista i no creient, atea, va venir aquí a la Guerra Civil nostra com a miliciana, no va matar ningú, evidentment, i va tenir una experiència religiosa així, i llavors els seus escrits de l'última etapa de la seva vida són tots religiosos. I diu, Europa, per poder vèncer aquesta guerra, la Segona Guerra Mundial, ha de recuperar les seves arrels. I sobretot les arrels espirituals, que les té mortes. I per recuperar les seves arrels ha d'anar a Orient, perquè ja estan vives. Però no per portar les arrels d'Orient i portar-les aquí, sinó perquè en contacte amb les arrels d'Orient ajudar a desvetllar les pròpies. Si no, no tenim arrels, que això és la globalització, no tenir arrels enlloc. El misticisme desencarnat. Molt sovint, és el que jo deia abans d'aquest polític que feia zen, un altre polític, un altre personatge molt famós, que també va sortir amb els papers de Panamà o amb una cosa similar, i que va escriure un llibre sobre el zen, això no vol dir res en contra del zen, era Mario Conde. Jo recordo el Mario Conde que va escriure un llibre sobre el zen. És a dir, que aquesta mena de divorci entre l'experiència i la institució, l'estructura religiosa, ens pot fer que jo medito molt, zen, o també podríem meditar meditació cristiana, i després fer barbaritats, perquè com si fossin dos mons diferents. Després, moltes coses que no són religió estan substituint la religió. Són com succedanis. Hi ha una suplantació d'allò que feia la religió fa uns anys. Jo recordo això, una cosa que a mi em crida molt l'atenció, que té a veure amb el desarrelament i altres coses, per exemple, en moltes escoles públiques que està prohibit posar el pessebre. És unes coses que no entenc. Però quin mal fa el pessebre? I no només treure el pessebre, treure les cançons de Nadal que parlin del nen Jesús. Però llavors, què estem fent? I en canvi sí posen la vella Quaresma o el tió. Hi ha com una suplantació. És més educatiu el tió que el pessebre? És millor pels nens, allò de pagar un tronc que et surti no sé què, i en canvi creure una història com a mínim és bonica. La història del naixement, ja, pobre. I una cosa essencial és nova, la New Age? No, hi ha una cosa que us en recordareu que està a la Bíblia i que és tan antiga com la mateixa Bíblia. Què passa en el Gènesis? Què li passa a Adán i Eva? Per què mengen d'aquell arbre? Perquè volen ser com Déu. El problema de totes aquestes espiritualitats és que hi ha un procés en què no sóc jo, no és Déu que, sóc jo que. És un procés de divinització de l'ésser humà. I per tant és la Torre de Babel. Una torre que arribi fins al cel amb l'esforç humà. Aquests serien alguns punts claus, no ho desenvoluparé, al qual ens hauria de servir de discerniment, perquè aquí hi ha riscos. Hi ha riscos que vagi calant una nova visió de Déu, que Déu es converteixi en una divinitat impersonal. Una cosa essencial del cristianisme és que Déu és persona, és algú. Jo quan estic pregant a algú, a una persona. Evidentment, és més que persona. És més. Quan diem que és una persona no volem dir que és com nosaltres, que està feta a la nostra imatge. Però l'element personal, i què és el que defineix una persona la capacitat d'estimar?
Aquest got no estima. Déu estima. I quan jo estic en comunió amb Déu, estic en comunió amb algú que m'estima. I aquí podríem seguir com hi ha elements que des del començament de la història del cristianisme va haver-hi problemes, com és el tema de la creació del panteisme, és a dir, tot és Déu, Déu està en tot, o Déu és el creador de tot. O la gràcia, que es confon la gràcia amb energies. O la revelació. Jo puc arribar a conèixer Déu perquè jo puc arribar-hi o perquè Déu es revela, perquè Déu se'm dona a conèixer. O la salvació, confondre en un procés d'autorealització, d'anar-me transformant jo interiorment. I després la reencarnació. Hi ha una cosa que és molt curiosa, és que hi ha enquestes que diuen que el 30% dels joves del nostre país creuen en la reencarnació. I sabeu d'on ha sortit? De les pel·lícules. No tenen formació sobre aquest tema. Però sembla com que sigui més lògic reencarnar-se que ressuscitar, quan és infinitament més bonic pensar que ressuscitarem que no que ens reencarnarem. Jo si m'haig de reencarnar prefereixo quedar-me. Jo no vull tornar aquí. M'ho he passat molt bé a la vida, però vull dir que no... Una altra vegada ja està. Però ressuscitar, això sí que és nou. Llavors, jo penso que també és un moment d'oportunitats. A vegades quan es parla de New Age es parla molt per acusar-la en un sentit pejoratiu, qualsevol cosa que és una mica rara, això és New Age. Aquí si algú ens fes una foto i això és una reunió New Age perquè els colors aquests són així, colors suaus, aquestes espelmes no són no sé què, i a vegades ho utilitzem com un sentit pejoratiu per acusar. Jo crec que hem d'agafar un sentit positiu. Estem en un altre context. I és el context que Déu ens ha posat, són els signes dels temps. Per tant, què podem fer? Recuperar l'espiritualitat. Una anècdota que em van explicar d'una senyora que volia aprofundir espiritualment, se'n va anar a l'Índia i va contactar amb un monjo a l'Himalaya, un monjo budista, un lama. I li va dir, vostè d'on és? Diu, a Barcelona. I diu, això no està a Catalunya, i Catalunya no està a Espanya. Ah, Espanya. Vostè ha llegit Sant Joan de la Creu? Diu, no. Diu, doncs torni a casa seva, llegeixi Sant Joan de la Creu, quan l'hagi entès, torni. A vegades estem buscant fora i lluny el que tenim aquí. I per tant hauríem de recuperar els elements que tenim nosaltres. Intentar que la litúrgia es visqui. Que la litúrgia sigui un espai d'experiència de Déu. Recuperar els mestres, recuperar els nostres autors. Aquí ho dic una frase molt complicada, però jo un experiment que vaig fer un dia a classe amb nens de primer d'ESO, els vaig posar un tros d'aquella pel·lícula que es diu José Príncipe de los Sueños, la història de Josep, el fill de Jacob. Sabeu què va passar? Nens que no tenen cap formació religiosa, alguns musulmans i no sé què, ploraven. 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 Nens de primer d'ESO, d'un institut públic. Per què? Perquè els relats de la Bíblia tenen força, no només tenen contingut teològic, sinó són relats molt antics i que tenen força i que el que hauríem de fer és recuperar-ho. I ara, per exemple, que estan de moda els tuits, i una persona em deia, ai, què hem de fer i no sé què dir. Els textos de l'Evangeli són tuits. Jesús parla en frases curtes. Són tuits. Hem de recuperar el valor del missatge de la nostra pròpia tradició. També hem d'explorar. A mi m'ha sorprès molt això d'un cafè teològic. Això és nou. Explorem-ho. Jo veig que funciona, veig aquí molta gent, molt atenta, espero que s'ho passin bé. Explorem maneres noves, perquè potser una pot anar a missa, perquè no entendrà res, o potser no pot, però venir aquí sí. Busquem espais nous, construïm comunitats com a espais on compartir vivències, com aquesta. I després una cosa que no sé si passa. Sé que passa, però no sé fins a quin punt. Jo crec que estem davant l'aparició no de multituds, sinó de nous creients. Hi ha indicis, que hi ha gent que comença amb l'ateisme, l'agnosticisme, viatja per la Índia, viatja pel budisme, no sé què, i que té prou bagatge per començar a entendre la religió dels seus pares. I comença a passar, sobretot a França, que persones que venen d'aquesta recerca acaben redescobrint el cristianisme. El nom de Rosa presenta el desencantament del món,
intentar presentar el reencantament. N'hi ha un inquisidor que el papa el fa buscar una nova heretgia, que són els laberints. Sabeu que en algunes esglésies de França hi havia uns laberints al terra i el papa té por que sigui una heretgia perquè és un retorn del paganisme i envia un inquisidor espanyol, Fray Diego de Alcántara, a buscar proves i arriba a un monestir femení, Santa Maria degli Angeli, on troba una abadesa. I amb l'abadesa comencen a veure, comencen a discutir si això dels laberints pot tenir una lectura cristiana. I això és la novel·la. Tot i això, ho poso aquest perquè és el que m'han presentat i a tot arreu ho posa. Tot això que s'ha explicat està en aquest llibre. És el reencantament postmodern. Va ser Premi Joan Maragall. Em van donar el premi la nit de Santa Llúcia, em sembla que era el 2011. Jo utilitzo molt el terme reencantament postmodern. El va publicar la Fundació Joan Maragall i per tant igual alguns de vostès el tenen perquè són membres de la Fundació i el tenen. En català crec que està esgotat i el van publicar en castellà a PPC. Si no el troben, vagin al castellà perquè el castellà el va permetre, el vaig reescriure, no és només la traducció, sinó que he reescrit el llibre i per tant és una mica més ampli i coses que potser el primer ho deia d'una manera està més fonamentat. Doncs molt bé, jo acabo aquí l'explicació. Ara em sembla que tenim 10 minuts per fer preguntes, no? Crec jo que és així, que han d'escriure en un paperet si tenen alguna pregunta, me les aniran passant, jo me les miraré, no sé si les podré contestar totes, intentaré contestar el que pugui. És aquesta recerca del límit. Jo crec que aquí hi ha un tal. I després penso que hi ha un problema dels joves, però és un problema dels adults. Com és que no oferim res. Després hi ha una pregunta molt, molt delicada, que com és anònima, jo dic fins a on sé. Em pregunta si és veritat que n'hi ha noies que es posen el vel perquè se'ls paga perquè el portin. Això a mi m'ho han dit. Una persona que treballa a una ONG amb nenes d'aquestes m'ho va explicar, em diu, mira, tenim unes noies maquíssimes, diríem normals, quan diem normals diem que s'hi semblen a nosaltres, perquè un normal és allò que s'assembla a nosaltres, i de cop i volta les veiem amb el mocador i amb el mocador vol dir que han fet altres coses, no explicaré, però que han fet altres coses. I van quedar sorpresos, però tu què ets tal, com és que has fet això? No sé què, no sé quantes, i es donaven llargues, anaven caminant. I quan està una mica una, que era la més així, s'acosta i diu, és que hem de menjar. Bueno, hasta aquí sé jo. Si és veritat o no és veritat, però jo ho he sentit de gent tal. Bueno, moltes preguntes. Aquesta la deixo per després. Sí, hi ha una pregunta que diu, és una cosa que està de moda fa uns anys, ja no es parla tant. Jo crec que el terme New Age com a tal ja està passat de moda. Ara hi ha noves coses que van emergint, no? Que era una mena de secta? No, però n'hi havia sectes que eren New Age. O sigui, New Age és com un corrent, com una mentalitat, com una atmosfera, i d'aquí sorgeixen sectes. Jo, per exemple, la que li tinc mania, i ho he dit abans, és la de l'Osho. L'Osho era una cosa, jo recordo de jovenet veure'l per la tele, que feia col·lecció de Rolls Royce. I després explica l'espiritualitat, dius, home, costa una miqueta, no? Com ensenyar a identificar la nova era als nostres fills, no? Una altra sobre la psicomàgia, les constel·lacions familiars, el reiki, poden considerar-se New Age? A què posem etiqueta New Age i a què no li posem? Això és complicat. A veure, jo torno a dir, reiki és New Age? No, reiki és el reiki. És bo o no és bo? Això és una altra història. El New Age és aquesta plataforma, diguéssim, és com dir internet. Internet permet tenir moltes coses. El reiki és una d'elles, la psicomàgia del... com es diu aquest? No me'n recordo. Jodorowsky, no? Són coses que en aquest context estan ben vistes. Aquí jo el que seria és que tampoc posem tot al mateix sac. No és el mateix el tarot que fer zen.
No és el mateix. Llavors, entre una cosa i l'altra n'hi ha una graduació. On col·loquem les constel·lacions? On col·loquem... Hauríem de mirar molt prim, no? Perquè el zen és una cosa per mi completament seriosa, d'una religió concreta, que també podria fer les seves crítiques, també es pot criticar el zen, però em sembla que és una pràctica religiosa honorable i tal. Jo no sé si els occidentals que la fan és el mateix que quan ho fan allà, és igual, però és una cosa, i una altra cosa és el tarot, l'astrologia, no sé què, i una altra cosa són aquestes teràpies, tal. París, que no sé qui comentava, el perill de l'arbre de la ciència és jo em converteixo en Déu i jo decideixo el que vull ser, jo construeixo... Déu no és el meu pare i per tant m'abandono a Déu, faig però m'abandono, hi ha algú. No, és una mentalitat, jo em faig a mi mateix i això no és ni hindú ni budista ni res, això és nord-americà amb respecte pels nord-americans. És allò dels homes fets a si mateixos, el Donald Trump. És aquest món absolutament respectuós, és a dir, jo m'he fet a mi mateix, jo he treballat, m'he muntat la meva empresa, no sé què, fantàstic. Ara bé, això ho podem portar al món espiritual? I aquí és on jo crec que hi ha un perill. Jo recordo una vegada, jo vaig a pregar a una muntanya, on hi havia un sant catòlic, hi ha un santuari d'un sant catòlic, i una vegada em vaig trobar el bomber del poble, que fins a aquell moment era el bomber del poble, però aquell dia que me'l vaig trobar resultava que era mestre de no sé què, d'una tècnica de meditació. I el seu discurs és, fixa't que jo aguanto, no sé quantes hores em va dir, 7 o 8 hores fent meditació. I llavors, què estàs fent? Defensant l'espiritualitat o explicant-me lo machote que eres? Vull dir, les hores que aguantes. És a dir, que hi ha aquest punt que molt sovint hauríem de tenir molt present, és a dir, per mi és molt més bonic que la meva vida està en mans de Déu i que jo intento fer el millor possible tot, però que més enllà de tot el que jo faci, Déu és el meu pare i ja està. Que no aquesta mentalitat de que jo sóc el que ho faig, que és el pecat d'endiosament. Una persona que em diu que no creu que sigui bona, com es pot ajudar algú que estigui ficat en el reiki o en el tarot? Molta prudència. Jo ara vaig a dir, jo com treballo amb adolescents, si a un adolescent li diu no vagis per aquí, per on anirà? Per aquí, molt bé. I a vegades passen aquestes coses. Quan més tu poses a una cosa, la gent més es reafirma. Si acompanyes estar al costat de la gent sense jutjar i tal, acompanyant, la gent es va adonant de les coses. Jo ho sé per experiència, jo he viscut gent que ha tingut experiències d'aquestes i que li van dir no sé què, i quan li dius no sé què s'enfada, però si deixes passar el temps ja se n'adona. I a vegades no cal dir-li molt clarament, però la gent se n'adona. I a vegades el que se n'adonen molt és que això va amb taxímetre. Cobra. Que això costa una de diners, moltes d'aquestes coses costen molts de diners. Dius, per què fas algunes coses que costen tant diners i vés a parlar amb el capellà, que és gratis? Sí, aquí també una persona que em diu això, no pot ser que acabi, al no complir-se les expectatives la gent se n'adoni? Sí. No serà el debat un tornar a ser entre ateisme i cristianisme? Jo crec que no. Jo no sé, això és una opinió meva personal. Jo crec que moltes d'aquestes coses desapareixeran. A la que tornem un altre cop a un nou santisme, un nou racionalisme, un nou classicisme, això anirà desapareixent. Però jo no sé... A l'ateisme, jo crec que el que ha quedat tocat d'això ha estat l'ateisme. Crec. No ho sé. M'ho haig de pensar més, aquesta. No ho sé. Sí, aquí una pregunta que fa referència als diners. Clar, no vull criticar els nord-americans pobres perquè, però hem de tenir clar que molta d'això ve dels Estats Units.
la cuna, diguéssim, del capitalisme que nosaltres coneixem, i que això està associat a aquesta mena de capitalisme, i aleshores, bueno, que tenim, per exemple, una cosa és créixer espiritualment, és créixer interiorment, madurar, ser més generós, ser més humil, i l'altre és fer una espiritualitat per guanyar diners. Això ho poden fer els catòlics i els no catòlics, nosaltres ho podem fer en Sant Pancràs. Moltes coses d'aquestes tenen a veure amb aquesta recerca del confort psicològic i de béns materials, i utilitzem la religió al servei d'això. Abans, quan parlava de la màgia, no he dit una cosa. Quina és la diferència entre la màgia i la religió? Una cosa és la religió. Jo li puc demanar a Déu que curi un malalt? Sí, i tant. I li puc demanar feina? Sí, i tant. I li puc demanar? Sí, i tant. Perquè si Déu és el meu pare, jo al meu pare li puc presentar les meves necessitats. Això és una cosa. I una altra cosa és dir, agafa 17 pètals com aquests, enterra una planta i no sé què, i al cap de no sé quants dies... Una cosa és que jo li demani al meu pare, i l'altra és que jo forci les forces del cosmos per produir una cosa. Aquesta manipulació és la màgia. La màgia és una tècnica, una suposada tècnica, que pretén és manipular les forces espirituals, les forces del cosmos, o que sigui, amb una finalitat normalment egoista. Per això puc demanar coses dolentes pels altres amb la màgia, cosa que a Déu, en principi, no hauríem de fer. Després que em preguntaven per Madame Blavatsky, Krishnamurti... Clar, això que diem nosaltres, la nova era, és una nova versió o té elements que estaven a començaments del segle XX. Aquí a Catalunya es practica molt, per exemple, l'espiritisme, i és una cosa molt arrelada aquí, molt més del que la gent es pensa. I és una cosa que perviu, i ara, en aquest context de la nova era, diguéssim, uns precursors, Madame Blavatsky seria una precursora de la nova era, segur, i hi ha algun autor d'aquesta època, de començaments del segle XX, que ja parlava que al segle XXI hi hauria una nova era i tal, i que ja estava d'aquestes coses. I després n'hi ha un parell de com aprofitar aquesta recerca per presentar la fe catòlica, i després n'hi ha un molt interessant, que això seria, que és la malaltia com un camí espiritual, si és possible. La malaltia com camí espiritual. Diverses coses. Una, jo crec que és una oportunitat ara per donar a conèixer el cristianisme. Com? Aquesta és una bona iniciativa. Aquí haguéssim pogut portar algú que no, i no passa res, no és una missa, no és un acte de tal. Jo crec que hauríem de fer algun tipus d'esforç. El que passa és que penso que la gent que està buscant encara no busquen el cristianisme. Però el que està passant en altres països europeus o als Estats Units és que aquesta gent que ha estat buscant, que ha anat a la Índia, que ha tornat, que ha fet això, que ha fet allò altre, un dia o altre acaben anant a una església. Igual van només a picar, a picotear, a tastar, de tastaolletes, però també entre això. I aquí a vegades jo crec que nosaltres no sempre tenim prou respostes. No tenim a mà un llibre de Santa Teresa d'Àvila que ho puguin entendre, que Santa Teresa o Sant Joan de la Creu, difícil. A vegades, per exemple, els llibres catòlics són molt per catòlics. Són llibres que parlem amb un argot molt nostre i que una persona que no ve d'aquest argot li costa entendre. O són llibres, per exemple, que quan parlem d'aquests temes són a la defensiva. Això és molt dolent, llavors, clar, si una persona ja ho comença a dir que el que està fent és tan dolent, ja se'n va. Si és dolent, que ho descobreixi per si mateix. I per exemple, hi havia un predicador famós que deia a un gos, si vols que deixi l'os, no li arranquis de la boca que et mossegarà, dona-li un bistec. Si li poses un bistec al costat, clar que agafarà el bistec, no? Si la gent trobés aliment espiritual, deixaria coses que és un os. I respecte al tema aquest de la malaltia, jo crec que un dels grans temes que té el cristianisme
és el tema del dolor, el tema del patiment. És a dir, a cap de nosaltres ens agrada patir. El patiment no el volem. No? I jo crec que Déu tampoc el vol. Però existeix. Jo crec que moltes d'aquestes espiritualitats o pseudoespiritualitats o teràpies el que fan és intentar dir que podem eliminar el dolor. El dolor en el sentit més ampli, I jo crec que en tot el que puguem lluitar contra el dolor, és a dir, si ens fa mal al cap ens hem de prendre un Gelocatil, hem de prendre paracetamol, però que hi ha dolors a la vida que hi són. I que el cristianisme ens ensenya que el dolor, malgrat sigui una cosa que no volem, que segurament Déu no vol, Déu pot treure bé del dolor. I aquest és el misteri de la creu. Jo crec que aquí hi ha un dels elements de que la nova era a vegades és com aquesta mena de societat de cotó, del sucre aquest, de cotó, com molt així, tot molt flonjo, molt líquid, algunes vegades parla de societat líquida, i en canvi el cristianisme espanta perquè tenim la imatge de la creu i tal, però clar, potser el cristianisme és més realista. Hem de lluitar contra el dolor amb tota... Si hi ha un terratèmol, no podem dir que és bo, no, hem d'ajudar els d'Equador a lluitar contra aquell dolor. Però el que hem de veure, em sembla que això l'altre dia ho deia l'arquebisbe, en aquell full dominical, diu que hem de ser com el cafè, que quan es posa a bullir té un millor d'ell. Llavors, d'alguna manera, jo crec que una de les coses que té l'espiritualitat cristiana és incorporar, o sigui, no eliminar el tema del dolor, sinó incorporar-lo i intentar veure com pot ser un camí de creixement, d'autoconeixement, de moltes coses, de descobrir que tot i que no el volem i tot i que Déu no el vol, hi és. I que senti podem descobrir moltes coses, i podem descobrir moltes coses de nosaltres, de Déu i dels altres. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom i fins una altra.